després del temps d'estudi que hem tingut a la Sonsa, comencem amb el nostre culte dominical, un dia especial en la setmana, un dia que vol ser diferent, i al qual comencem inspirant-nos amb la música per ajudar-nos a concentrar-nos. Moltes gràcies. Molt bé, germans, benvinguts. Avui estem en el nostre culte dominical, estem contents de veure'ns, de trobar-nos. Som conscients que molts germans avui no hi són perquè estan aquí i allà i celebrem que tot i així val molt la pena reunir-nos i alimentar la nostra esperança i el nostre comentari. A mi m'agradaria, per introduir el culte d'avui, explicar-vos una anècdota d'una etapa molt temprana de la meva vida. Jo quan tenia 15, 16 anys m'encantaven els camions. Eric, a tu t'agraden els camions? A molts d'ells els agraden els camions, perquè són grans, poderosos, oi? Però a mi, recordo que jo treballava en un magatzem a la zona franca i quan veia arribar els camions, per mi era sinònim de viatjar. Per mi era sinònim de conèixer el món. Un camió volia dir que viatjaves per diferents països. Després, de més gran, ja quan vaig poder començar a conduir, jo soc dels que li agrada conduir, a mi em relaxa, posar-me al volant i viatjar. Llavors vaig començar a conduir i tot i que sempre he conduït cotxes de segona mà i especialment els primers eren prou vells i entretinguts per anar-los reparant en ruta fins i tot, un cotxe era sinònim de llibertat. Quan ets jove, si a més tens la possibilitat de desplaçar-te una miqueta segons el teu criteri el que vols fer, és tot un privilegi.
L'important del cotxe no era que fos més potent o menys, que fos més bonic o menys. L'important és que capigués la motxilla, que capiguessin els amics i que te portés allà, als quins d'Europa o al lloc on volies anar. A vegades, l'important era també tenir una mica de previsió, perquè en l'època que jo vaig començar a conduir necessitàvem un mapa per viatjar, un mapa de paper, amb una marca ben gran a on havies d'anar, per on havies de passar i no equivocar-te. Però també necessitaves una mica de seny, de càlcul. Més d'una vegada hem dormit a les portes d'una benzinera, esperant a que obri, perquè ens havíem quedat sense benzina. Després, quan em vaig anar fer gran, ens segueixen produint atracció els vehicles a motor. De fet, fins i tot m'agrada seguir una miqueta les competicions de la Fórmula 1 i de més. I te n'adones, i ho podeu observar i estareu d'acord amb mi, que això és una cosa que no s'acaba. Sempre hi ha un cotxe més gran, més potent, més ràpid, amb un disseny més nou, amb una tecnologia més moderna. Sigui com sigui, arriba un punt que si vols tenir el millor cotxe al que podries aspirar o que somiaries en tenir-lo, al final aquests cotxes no són els que necessites per viatjar per les carreteres, per fer batxes, per aparcar-los en la ciutat o per maniobrar en carrers estrets. Acaben sent cotxes que per expressar-se en la seva major versió, en la seva millor versió, no poden fer-ho en una autopista convencional. Necessiten un circuit. I es produeix la paradoxa, oi? Que en lloc de tenir un vehicle que et permet viatjar, acabes tenint un circuit que et permet fer servir aquest vehicle. Vull dir, depèn el que alimentem al cotxe, el cotxe acaba reclamant tota l'atenció i per la seva funció. A mi això em feia pensar que a vegades la nostra vida passa una mica això. La nostra vida considerem que té una dimensió molt petita, que podria ser una mica millor per aquí, una mica més gran per allà, que aniríem més còmodes per les nostres carreteres de la vida si tinguéssim més prestacions, però si vivim una vida absolutament centrada en nosaltres mateixos, inflant el nostre ego i fent de nosaltres l'únic objectiu de la vida, acabem fent un Ferrari que només serveix per donar voltes a un circuit i que no te porta enlloc. És com anar a 300 per hora en una autopista circular enmig del desert. Acabes perdent el sentit d'on vols anar i el sentit acaba sent alimentar-te a tu mateix. I jo pensava que això d'alguna manera és una tendència que les persones tenim. Les persones tenim tendència a vegades a fer de l'objectiu, a fer que deixi de ser el propòsit i convertir el propòsit que el mitjà sigui el propòsit. De manera que jo crec que quan ens reunim un diumenge com avui i volem seguir fent església i ens exposem posem la vida al cor a les necessitats dels germans, a la seva paraula, és que no volem deixar de perdre de vista que la nostra vida, les nostres prestacions han de funcionar per la vida, que són les carreteres, perquè és el que ens permetrà arribar als llocs a on hem d'arribar. El sentit de la vida és un sentit que no podem perdre, que hem d'agafar-nos a ell en tot moment i hem de, moltes vegades, lluitar contra les pròpies demandes i reclams que el nostre cor, moltes vegades insaciable, ens fa. De manera que jo us dono la benvinguda en aquest dematí, us dono la benvinguda en aquest culte, que vol ser precisament això, orientació i guia per continuar sent persones que fem camí i que fem camí de la mà del nostre Jesús, qui ens va precisament dir que ell era el camí, la veritat i la vida. De manera que avui reforcem aquesta veritat de Jesús en nosaltres i reforcem la nostra voluntat de ser persones que caminen juntes i que caminen en direcció del regne de Déu. Per això jo us demano que fem una pregària i li demanem al Senyor que ens beneeixi en aquest matí amb tot el que hem preparat i farem en el seu nom. Senyor i Pare nostre, estem molt contents de trobar-nos, de mirar al nostre voltant i trobar cares amigues. També estem contents, Senyor, de trobar cares i germans que ens falten
amics que avui no hi són amb nosaltres. I per això, Senyor, volem pregar perquè tu els beneixis allà on sigui. Volem, Senyor, també posar a les teves mans tot allò que hem preparat i farem en el teu nom, que et sigui agradable i que puguem també, Senyor, poder omplir i enriquir els nostres cors. Preguem, Senyor, en el nom preciós de Jesús. Amén. Amén. M'agradaria, abans de l'enyorança, deixar-vos algunes comunicacions que són les que, d'alguna manera, ens donen l'agenda de la setmana, oi? Aquesta setmana tenim dilluns l'assaig laboral, estem ja preparant el concert del dia 11, que serà molt important. Però diumenge vinent tenim el dia de la família, un dia molt especial, on tindrem el teatre dels nens, tindrem un vermut en acabar, aquí a la terrassa, i us demanarem també, amb missatgeria, us demanarem que cuineu algun platet o alguna coseta per portar-la i compartir-la amb tots plegats. També volem rectificar el full de notícies perquè el 31 de maig no hi haurà repartiment, sinó que ens anem al 7 de juny, repartiment d'aliments. I també volem compartir amb vosaltres, com venim fent els darrers temps, les darreres setmanes, que estem organitzant un recés pel mes d'octubre, d'acord? Segurament serà la tercera setmana o als voltants, i estaria molt bé que us aneu fent foradet a l'agenda i que també aneu pensant en poder apartar aquestes dates per poder disfrutar i per poder posar en pràctica aquella sèrie que vam fer els uns als altres. Un recés és passar un parell de dies o tres en companyia, en un hotel, i poder compartir el temps de comunió i de compartir. I no m'agradaria tampoc continuar amb el culte sense que en el nostre més íntim interior puguem elevar una pregària a favor de la nostra germana Marta, que ha tingut una caiguda. Sembla ser que no tenim tota la informació, però poder ha tingut alguna fractura al canell i alguna altra complicació. De manera que esperarem rebre informacions i comunicarem, però que tinguem-nos present en les nostres pregàries. Sabem que les nostres reunions, la nostra fe, és com la vida. Mirem al nostre voltant i percebem coses que són lloables, agradables i plàcides i conviuen en situacions que a vegades són difícils, dures o incompletes. Però tot i així hem d'aspirar a mirar la llum que ens atrau i que ens captiva i que ens permet elevar-nos per sobre de les dificultats amb la nostra lloança i amb la nostra adoració. Per això jo convido al grup de lloança que pugui sortir i que presideixin aquest temps, es dirigeixin a aquest temps de participació comunitària. Demano al Déu del nostre Senyor Jesucrist, el Pare gloriós, us concedeixi el do espiritual de comprendre la seva revelació, perquè conegueu la veritat qui és ell. Li demano que il·lumini la mirada interior del vostre cor, perquè conegueu a quina esperança ens ha cridat, quines riqueses de glòria ens té reservades en la veritat que ell ens dona entre els sants, i quina és la grandesa immensa del seu poder, que obra en nosaltres, els creients. Em refereixo a la força poderosa i eficaç en què va obrar en el Crist, quan el va ressuscitar d'entre els morts i el feu seure a la seva dreta dalt al cel, per damunt de tota potència, autoritat, poder i sobirania, i per damunt de qualsevol altre nom que es pugui invocar, tant en el món present com en el futur. Déu ho ha posat tot sota els seus peus, i a ell, cap de tot, l'ha fet cap de l'Església, que és el seu cos, la plenitud d'aquell qui omple totes les coses. Amén. Voleu aixecar?
quan ens proposem, quan ens sentem davant de la taula, davant dels símbols, del pa i del vi, del Sant Sopar, ho considerem com a part de la nostra equipació pel camí de la vida de fe. Aquest camí aquesta vida que ens dedica completa de camins amb diferents objectius als que ens adrecem. És una vida que ens reclama equipació, i si confessem a Jesús i aspirem a viure segons els seus ensenyaments, no podem oblidar, no podem deixar de banda de que les persones ens equivoquem, les persones som de forces limitades, les persones tenim un coneixement parcial de les coses i a més ens oblidem. Quan ens passa una cosa bona, si no la deixem gravada, immortalitzada en algun lloc, la podem fins i tot arribar a oblidar. A vegades ens queda el regust, bo, però oblidem coses. I jo estic plenament convençut que el Senyor ens ha volgut deixar aquest recordatori, que periòdicament, tastant una miqueta de pa i una miqueta de vi, puguem actualitzar el significat de lo que Jesús va fer per les persones. Que no és una altra cosa que és donar-se a si mateix. Donar-se a si mateix i vessar la seva sang, donar-se en sacrifici a favor de tot allò que nosaltres no podem treure'ns de sobre. I en canvi ens permet, acceptant la seva obra, ens permet un camí en una vida que anomenem reconciliada, un camí d'una nova vida, que anomenem també una vida a la que renaixem. De manera que avui, germans, jo us convido a participar d'aquest pa i d'aquest vi com un equipament necessari per el nostre camí, per la nostra opció de vida de fe. De manera que jo també convidaré a començar a dirigir el cant, a que participem del cant comunitari i que els meus germans, la Roser i també el Juan, que m'ajudin també, que ens ajudem a preparar la taula i a participar en aquest Sant Sopar. L'apòstol Pau ens recorda a Primera de Corintis, ens diu que això és el meu cos ofert per vosaltres. Feu això, que és el meu memorial.
Aquesta copa és la nova aliança, segelada amb la meva sang. Feu això que sento de moment. Amén. Cada cop que mengem d'aquest pa i bevem d'aquesta copa, l'amor del Senyor ens té fins que ell torni. Amén. No sé quants haureu fullejat, mirat el full dominical que s'envia per e-mail i per les xarxes, però en el dia d'avui hi ha un petit escrit sobre una de les meravelles del món que trobem, amb aquella manera de mirar el món que ens envolta i trobar motius per veure o per trobar la petjada, el segell de Déu en tantes coses que ens envolten. No? Hi ha un article de l'Antoni Cruz, que és un professor de biologia, i ens parla dels falcons. Els falcons són les aus rapinyaires que poden volar més ràpidament de tota la natura. Si no recordo malament, poden arribar als 320 quilòmetres de velocitat. De manera que ell planteja que amb aquesta velocitat la respiració de qualsevol ésser viu és gairebé impossible. No? Però en canvi hi ha un disseny en els falcons que tenen uns foradets a sobre del bec on respiren normalment, però que gràcies a un petit cono invertit que tenen a dins els hi permet poder respirar a aquesta velocitat. Això podríem dir que és una de les curiositats de la natura, no? D'aquesta natura que ens sorprèn tantes vegades. No? Però el bo és que la indústria aeronàutica, quan l'home va començar a fer avions i a volar, es va trobar que volar a certa alçada i a certa velocitat també donava problemes per poder refrigerar els motors, etc. Què va fer la indústria de l'aviació? Van copiar la tecnologia del Falcó. Van col·locar dins dels motors una sèrie d'uns conos metàl·lics, de manera que van permetre que l'aire treballés igual que treballa en el nas d'un falcó i solucionar els problemes que a priori tenien. L'Antonio Cruz reflexionava que per ell entendre que aquest detall de les facultats i del disseny com amb el que està fet el falcó sigui un producte de l'evolució que ha hagut tenint de manera aleatòria, la millor de l'espècie, diu que és una qüestió que alguns ho creuen, però que realment és més fàcil pensar en algú que ha dissenyat no només això, sinó tantes i tantes altres meravelles on veure que hi ha una intel·ligència més gran que nosaltres mateixos que ha fet les coses d'una manera que no arribem a comprendre. Per què us explico això? Perquè avui estem acabant una sèrie que l'hem posat per nom Adora, i que és una sèrie que ha pretès explicar un sol salt, el Salt 104.
I en el Salm 104, si recordeu, des que vam començar a veure en les 4 sessions anteriors, no hem vist una altra cosa que un home enamorat de la natura i de la creació. D'un home que construeix un poema en aquest Salm 104 observant el cel, observant l'aigua, observant la vida, observant com la vida atrau a més vida i els ocells aniden a prop dels mars, i com el mar a prop dels rius, i com el mar acull un número de vida innombrable i que no arribem tampoc a conèixer. No? I com la natura i la creació per aquest salmista és una sinfonia de l'obra de Déu. No? I la natura parla del seu Déu. No? D'alguna manera, avui que concluïm aquest salm, trobarem que en aquests darrers versets el salmista ens vol portar cap a un camí de joia. Però primer, si em permeteu, llegirem el text que el trobem al Salm 104, del 31 al 35. I diu així: Glòria al Senyor per sempre. Que s'alegri el Senyor de la seva obra. Ell fa tremolar la terra quan la mira, toca les muntanyes i s'hi aixequen glops de fum. Cantaré al Senyor tota la vida. Cantaré al meu Déu mentre sigui al món. Que li sigui agradable aquest poema. Són per al Senyor aquests cants de goig. Que desapareguin de la terra els injustos i no hi hagi més pecadors. Beneix al Senyor, ànima meva. Aleluia. Aleluia, que vol dir alabar a Yahvé, al Senyor, no? Com us deia, si recordeu, en la resta del Salm vam veure i vam estar animats a percebre el Déu transcendent com un Déu amb el que podem contactar, no? Amb el que ens podem relacionar. Vam animar-nos a observar la creació, a observar la creació com la vida que ha sortit de la font, que és Déu. Vam també veure com el salmista mirava les alçàries, les copes dels arbres, les muntanyes, i recordaven com nosaltres necessitem també elevar-nos per sobre de les dificultats i connectar amb allò més elevat, amb Déu, no? I com també un cop progressem en la vida no és un ball de roses, no és un camí plaent, és un camí amb moltes dificultats i moltes vegades es troben etapes de la vida que ens conviden a esperar en Déu, no? Enmig de les dificultats. No? Però és en tot aquest assortiment, en aquest itinerari que passem del percebre a l'observar, a poder connectar i poder esperar en Déu, que avui el salmista crec que ens està convidant a agradar al Senyor, fent créixer la nostra joia. De manera que seria el darrer pas de la sèrie, el darrer pas d'aquest itinerari, on ens plantegem que com a persones hem de créixer. No ens podem quedar en el que tenim, en el que sabem, en el que vam fer, sinó que hem de créixer. Hem de créixer en la joia, en la sensació que tenim d'alegria de viure la vida que vivim i de viure-la amb qui vivim. Per això avui m'agradaria abordar la reflexió d'aquests darrers versets del Salm des del títol que li hem posat a aquest sermó, Fes créixer la teva joia. I observarem 3 punts en els que veurem que la joia és algo que agrada al Senyor. I ho diu aquests textos. Però observarem també, anant ja al Nou Testament, que la joia pot créixer. La joia no és estanca, no és un valor que tenim cadascú repartit en funció del seu caràcter més optimista o menys optimista, sinó que la joia pot créixer. I veurem també, finalment, que la joia no és un instrument que tenim per viure una vida més happy i més desenfadada i més relaxada, sinó que en la joia, tal com la planteja les Escriptures, la joia és un veritable desafiament a no quedar-nos estancats i quiets. De manera que anirem pel primer pas.
La joia agrada al Senyor. El salmista, mireu, no sé les experiències que tindria el salmista, però jo recordo que en la meva cerca de Déu, de jove, vaig veure que hi havia moltes religiositats i espiritualitats que em donaven una sensació mortuòria, que eren maneres d'observar la fe tènebres, que no acceptaven expressions d'alegria. Hi havia esglésies que vaig conèixer que no acceptaven la música, que no sonessin instruments. N'hi havia opcions religioses on semblava més una cerca cap a la mort i la destrucció que no pas una cerca cap a la vida i la construcció. I sobretot, el que jo de jove, quan buscava el camí de la fe, era que la meva percepció era de que moltes persones vivien la seva relació amb Déu amb una religiositat que el que pretenia era posar a un Déu que estava com enfadat amb tothom, posar-lo de cara, posar-lo a favor Déu, perquè el normal de Déu és estar sempre enfadat o contrariat amb nosaltres. Com hem pogut veure en el Salm, Déu és un motiu, és algú que ens dona motius per somriure, si sabem veure'l, si sabem mirar-ho. Moltes vegades projectem el nostre mal humor, les nostres males experiències a la figura de Déu, però el salmista, durant tot el Salm 104, ha disfrutat veient la bellesa, grandesa i diversitat de l'obra de Déu, transmetent així el seu propi caràcter. I en aquest punt que hem llegit ara, el salmista ha passat de ser un observador de la natura i de ser un adorador de Déu, de ser algú que observa l'obra de Déu, passa ara a ser el protagonista, qui fa l'acció d'adorar. El salmista, en els textos que hem llegit, se declara a si mateix, es troba a si mateix fent un pas endavant i dient: jo vull agradar al Senyor. Amb la meva vida vull agradar al Senyor, perquè al Senyor se li pot agradar i se li pot desagradar. El salmista és conscient de la glòria de Déu. A diferència de la resta d'elements de la creació, l'ésser humà és, a diferència de tot allò creat, l'únic que té consciència temporal, té consciència de la transcendència i té també àmbit espiritual. El salmista s'entén observant la creació i la majestat de Déu. I fixeu-vos que el salmista també, quan llegim en el Salm 35, que desapareguin de la terra els injustos i no hi hagi més pecadors, el salmista és conscient de la tensió que existeix en la nostra realitat humana. És veritat que podem arribar a trobar la bellesa, però no a primer cop d'ull, ens hem d'esforçar per trobar la bellesa que Déu ha creat, perquè enmig de la vida també està la injustícia i està tot allò que desencerta i fa que les coses també vagin malament. I el salmista, en la seva exaltació i en el seu desig d'agradar al Senyor, amb el seu cant, li sobra tot allò que no funciona bé, la injustícia i el pecat. No és que vagi contra les persones, sinó que li sobra tot allò que emborrona la creació de Déu. Això és com si te'n vas de càmping al Pirineu, estàs disfrutant de la muntanya i de sobte veus que n'hi ha un incendi forestal. O que una tormenta arrasa el vaixell on pretenies marxar de vacances, o qualsevol altra cosa. La vida humana és una vida de contrastos, no podem aïllar les coses bones de les coses dolentes. I és enmig d'aquesta tensió que el salmista diu: jo vull formar part dels que adoren i agraden al Senyor, no dels que fan injustícia o s'assenten els peus en el pecat amb allò que desencerta. El salmista ho fa de la manera que sap. Diu: jo cantaré al Senyor tota la vida, cantaré al meu Déu mentre sigui al món. És un propòsit que té i fa el que sap fer. Aquest home era un artista, era un poeta, componia cançons i les cantava. Jo hauria de pensar en un altre àmbit, perquè segurament si em poso a cantar seria una mica més estrident si cantés sol. En la coral encara si ho faig fluixet passo desapercebut, però si ho faig sol segurament destacaria. Però mireu més també com el verset 34 diu: són per al Senyor aquests cants de goig. El que fas, mireu, el salmista
El salmista agrada al Senyor amb la seva joia, perquè ho fa amb autenticitat. Perquè si sé cantar, canto al Senyor. Si sé tocar la guitarra, toco la guitarra al Senyor. Llavors ens podríem preguntar, quina cosa saps fer bé? Quina cosa domines? Saps pintar? Saps escriure? Saps explicar històries? Saps escoltar la gent? Saps ajudar-los? Hi ha gent que adora a Déu més que amb el que diuen o escriuen, més amb el que fan. Fent feina per altres, ajudant a persones que estan en desavantatge, persones que són les primeres que estan al costat del que pateix. I d'alguna manera jo destaco en aquest punt que el que fa el salmista ho fa amb autenticitat i que aquesta invitació a voler prendre partit per agradar al Senyor és prendre partit per poder trobar la manera que tenim d'adorar a Déu amb autenticitat, fent allò que sabem fer i fent-ho en nom del Senyor i amb motiu del Senyor. De manera que aquest primer punt ens diu i ens revela que aquest cant de boig que el salmista li pot oferir a Déu li alegra, a Déu li alegra, a Déu li agrada. De manera que estic convençut que si tu domines un ofici, si domines un ministeri, si domines un altre art o una altra habilitat que ajuda a les persones i que posa de relleu allò que Déu ha fet en la nostra vida, és una adoració autèntica que alegra el cor de Déu. I t'animo a que l'explotis i que no ens les facis perdre, perquè Déu no s'alegra si no la treballes, si no l'ofereixes, i nosaltres ens la perdem també. Nosaltres ens la perdem. Però mireu, a l'Antic Testament els creients pensaven que per trobar a Déu havien d'anar a un lloc físic, havien d'anar a una muntanya, havien d'anar a un temple, i per això estaven tan empenyats en haver d'anar en pelegrinatge al temple, perquè allò era la casa de Déu. I n'hi ha sants dedicats a anar a la casa de Déu com una cosa sublim de la vida. I en aquesta voluntat d'anar al temple, a l'edifici, estava la voluntat de trobar-se amb Déu. Però això se'ns capgira en el Nou Testament. Això s'eixampla d'una manera tremenda, perquè ja no està la presència de Déu circumscrita a un edifici, a una muntanya o a un lloc concret, sinó que el Nou Testament ens regala la figura de Jesús com aquell que concentra la plenitud de la divinitat. I això no ho podem comprendre del tot perquè estem massa acostumats a sentir això. Però en l'època de Jesús, quan Jesús a la dona samaritana li va dir que ja no cal ni anar a Jerusalem, ni anar a la muntanya de Gerizim per adorar a Déu, sinó que busca adoradors que adorin a Déu en esperit i en veritat, estava fent una ruptura dels esquemes que fins ara havien conduït la religiositat de la gent. De manera que, germans, la joia que tenim de saber-nos a prop de Déu és una joia que pot créixer, perquè depèn de la nostra comunió amb Jesús. I aquí m'agradaria, en aquest segon punt, germans, m'agradaria que poguéssim llegir un text. Mireu, a la primera carta de Joan és una carta que comença amb aquests 4 versets. I he posat algunes negretes perquè destaquen. Però és una carta que està destinada a cristians que han d'estar alimentant la seva fe. Però m'agradaria llegir-la perquè veieu d'alguna manera a on estan posats els èmfasis des del moment que Jesús reclama de les persones que segueixin els seus passos. Diu així la primera carta de Joan, adreçada als seus lectors. Us anunciem allò que existia des del principi, allò que hem sentit, que hem vist amb els nostres ulls, que hem contemplat, que hem tocat amb les nostres mans. Està parlant de lo que van experimentar els deixebles de Jesús, que literalment amb Jesús van tenir una experiència física. Diu, us parlem del qui és la paraula de la vida, Jesús. Ja que la vida s'ha manifestat, nosaltres l'hem vist
en donem testimoni i us anunciem el qui és la vida eterna, que estava amb el Pare i se'ns ha manifestat. A vosaltres, doncs, us anunciem allò que hem vist i sentit, perquè també vosaltres tingueu comunió amb nosaltres, que estem en comunió amb el Pare i amb el seu Fill Jesucrist. Us escrivim tot això perquè la vostra joia sigui completa. Aquesta carta està escrita perquè aquells lectors, i no només els lectors són els que ho van llegir en el segle I, sinó tots aquells que com nosaltres llegim aquesta carta, hem de saber que la comunió amb Jesús és allò més important en el nostre camí d'espiritualitat. Que la comunió amb Jesús és allò que van experimentar els deixebles i ho van necessitar compartir perquè tothom pogués també tenir la mateixa comunió. Ja no només amb Jesús, sinó també amb els germans. I és el que venim a fer els diumenges i quan ens trobem entre setmana. Necessitem trobar-nos als germans i necessitem trobar-nos a prop de Jesús per alimentar el nostre cor. Però no per aconseguir que Déu deixi d'estar enfadat, per aconseguir propiciar a Déu, sinó perquè la nostra joia sigui completa. Les persones som especialistes, moltes vegades, en posar-nos d'esquena a les coses bones. Podem estar vivint etapes irrepetibles de la vida, com és la criança dels fills, com és el temps de treball, i estar una mica d'esquenes a la situació perquè ens fixem en l'esforç, en la feina, en les dificultats, en el que no tenim, en on arribem, en els problemes que tenim, si ens estarem educant bé, si ens sortirà un delinqüent, si la feina, si resulta que m'enganyaran, si no sé què. Són persones que ens apropem tant a la preocupació que ens oblidem de les coses maques que tenim. I a vegades les persones que són creients i religioses ens passa el mateix. Ens apropem a Déu i anem com cara de ajo. Anem amb unes reunions mortuòries a vegades. Ens oblidem de somriure, d'estar a prop de l'alegria que destina Jesús, perquè Jesús era algú que anava trencant esquemes, anava trencant els esquemes que tenien a la gent aprisionada. I d'alguna manera ens oblidem, els cristians, de que necessitem tenir intimitat amb Jesús. Necessitem tenir comunió amb Jesús, perquè precisament aquest estat emocional que hem d'alimentar els creients i que tant necessitem les persones és part de la nostra força. El propi Nehemies, quan estava construint, havia acabat de construir la muralla i estava ja enfrontant-se a les dificultats internes, va exclamar aquest verset meravellós que diu: el gozo del Senyor mi fortaleza és. O no l'he cantat aquest? L'he cantat moltes vegades segur, no? I avui, per exemple, que els cristians que celebren el calendari litúrgic, avui és diumenge de l'Ascensió, es celebra que fa 40 dies Jesús va ressuscitar i que als 40 dies Jesús allà sobre la muntanya es va despedir dels seus deixebles i que els seus deixebles no van fer una altra cosa que mirar-li i diu el text literalment que estaven plens d'una gran alegria i que adoraven contínuament a Jesús, no? Després de que partís, adoraven contínuament en el temple. Els deixebles, per què estaven plens d'alegria? Perquè havien perdut a Jesús. L'havien matat al mestre, però l'havien recuperat. Havien aconseguit creure, veure i compartir temps i espai en aquests 40 dies amb el Jesús ressuscitat i el van veure com ascendia als cels i com ells podien veure la seva joia realitzada. Els deixebles no només van tenir un subidon emocional quan van veure al Jesús que pujava al cel, sinó que el moment de joia més gran probablement de la seva pròpia vida també va ser el moment de més desafiament que van tenir. Perquè Jesús, precisament en el moment que s'està acomiadant dels seus deixebles, els dona la gran comissió. Els encomana anar per tot el món explicant la bona notícia, fent deixebles. I a més els assegura que jo estaré amb vosaltres tots els dies fins a la fi del món. Si la joia és un esclat d'alegria i de joia i de sentit per la vida, no ho és menys
de desafiament. La joia que podem fer créixer, la joia que trobem en el nostre cor, és l'argument més gran que tenim per esforçar-nos. Perquè, direu, a vegades els cristians, o crec que tothom que sigui una mica espiritual o religiós, té el risc de perdre's en ambigüitats i en coses una mica subjectives o inconcretes. I jo crec que la feina dels pastors de l'Església és ajudar-nos a trobar les coses concretes que podem fer per agradar al Senyor. Les coses concretes que podem fer per portar a terme la missió. Les coses concretes en les que puc implicar els meus dons i habilitats. Les coses concretes que no me les puc guardar a la butxaca i deixar que floreixin, sinó que necessiten créixer treballant. Mireu, Pau va escriure a la carta dels Romans perquè allà hi havia una corrent de cristianisme tradicionalista que ens deia: l'amor de Jesús no és suficient, la gràcia de Jesús no és suficient, us heu de circumcidar, no heu de menjar aquest tipus de menjar, heu de fer les festes que diu el calendari jueu, perquè si no, no sereu cristians de veritat. I si tu ets un grec que has caigut de la parra aquí i has conegut a Jesús, ara a més t'has de circumcidar, tot el de la llei. Què fa Pau? I els diu: el Senyor ens ha cridat a llibertat, no devem res a aquestes tradicions. I Pau escriu la carta dels Romans perquè els cristians visquin amb llibertat la seva fe. Però mireu el que diu Romans, a Romans 12:1, ens diu alguna cosa que no podem deixar de recordar, que precisament perquè no perdin la llibertat els diu Pau als Romans que el regne de Déu no consisteix en guardar, en no menjar o en deixar de fer, sinó que consisteix en pau, en justícia i en joia. I jo crec que oblidem massa la joia. La deixem estar, ens acostumem a viure amb una mossegadeta en l'estómac perquè ens preocupen les coses i deixem estar la joia. Però mireu, a Romans 12:1 ens diu que presentem els nostres cossos com a sacrifici espiritual a Déu. I això és una cosa molt important, perquè està fent molt concret, Pau. Pau no està posant la fe en l'àmbit de lo espiritual, de lo que sentim. Recordeu aquests que diuen, a vegades diem, que no podrem estar vosaltres, estarem amb esperit, no? Doncs això no és possible. En el llenguatge bíblic no podem tenir l'esperit en un lloc i el cos en un altre. Si tu vols ser en algun lloc, estaràs en cos i en esperit, no? De manera que, quan ens diu que presentem els nostres cossos, ens està dient que tot el que podem fer com a persona, amb el meu nom i cognom, que ho podem fer com un sacrifici espiritual. I això no s'està parlant de que serà un camí fàcil, No s'està parlant de que serà una cosa que ens sortirà així, sense ocupar-nos temps, sense costar-nos diners o sense implicar un esforç, no? I és que n'hi ha coses concretes que cadascú sap quines són les que pot fer. Però hem de saber sentir-nos desafiats, identificant les coses concretes que podem fer pel Senyor com una manera d'adorar-lo, com una manera d'adorar-lo. Les tradicions, com deia, no són el camí. La nostra adoració, la nostra joia requereix no només coses concretes en les que esforçar-nos, sinó que necessitem, amb urgència, sentir-nos de nou seduïts pel Jesús que ens crida. Perquè si no estem enamorats de Jesús, si no tenim el cor volcat, cremant, perquè volem fer el que Ell vol que fem i volem ser el que Ell vol que siguem, si no sentim això, serà molt difícil que puguem assumir una religiositat que a més ens esforça, ens reclama i ens fa. Si no venim a l'Església a donar amb joia, ens estem tirant pedres al nostre propi terrat. Ens estem fent mal, perquè Déu vol que li donem el millor que tenim, però que ho fem amb una sonrisa, que ho fem amb la millor actitud del cor i que ho fem, sobretot sabent
sabem que és el camí per créixer. Necessitem sentir de nou la crida a deixar-ho tot i seguir-lo. Necessitem que ens pagui la pena, que ens compensi deixar d'estar ociosos, deixar d'estar en un lloc confortable per moure les mans i els peus per tibar del carro en el que Déu ens ha col·locat. Jo crec que arribant ja al final d'aquesta reflexió i repassant una miqueta, el salmista alimenta la joia, es veu com a protagonista i d'alguna manera aquests tres passos són tres passos que estan al nostre abast. La joia hem d'entendre que agrada al Senyor i que ens convida a viure aquesta espiritualitat amb autenticitat. Hem d'entendre que amb la comunió amb Jesús podem fer créixer aquesta joia, podem ser persones més alegres, més felices. I per últim també veiem com la joia ens desafia, una espiritualitat que no és una espiritualitat d'anar a complir, sinó que s'implica i que es mulla i que es desgasta i que li cala la pols del camí. Per això en la espiritualitat trobem també un camí de desafiament on necessitem esforç i atracció. Com us deia, l'escrit d'avui és un escrit que ens connecta amb la realitat de la natura. És un petit capítol que ens diu: mira el falcó i veuràs que aquestes coses no passen per casualitat. Però jo puc mirar un riu, puc mirar una muntanya, puc mirar la natura i puc veure el segell de Déu amb tot allò. I d'alguna manera entendre que Déu mereix la nostra adoració i joia quan veiem la seva mà en la creació. Avui, com deia, és l'últim sermó de la sèrie que hem vist al voltant del Salm 104 i hem descrit una mena d'itinerari, un itinerari que va de menys a més, un itinerari que vol ser estímul per l'espiritualitat, un itinerari que ens vol identificar com a persones que poden créixer i poden també experimentar creixement si desenvolupem la nostra faceta com a adoradors. Hi ha una darrera cosa. Igual que mirem el falcó i veiem el seu disseny i ens resulta espectacular, el Senyor en l'Evangeli també ens ajuda a mirar als ocells. Els ocells, aquells que ni es preocupen en com s'han de vestir, però que no els hi manca l'aigua, no els hi manca el vestit ni l'aliment, perquè Déu els alimenta. És aquesta meravella i aquesta simplicitat la que hem de saber atresorar en els nostres cors i fer de la nostra vida una vida que percep a Déu, que observa en tot racó de la natura a Déu com la font de la vida. Un Déu amb el que podem connectar, perquè no podem viure sols, no tenim tanta bateria, no ens dona per tant l'esma que podem treure com a persones. Necessitem connectar amb el Senyor i necessitem també esperar, perquè la vida té dificultats, entrebancs i ens posa proves. I quan estem enmig de la dificultat o la considerem i experimentem la tensió, no podem oblidar-nos de fer créixer la joia en el nostre cor, perquè aquí resideix, com deia Nehemías, la força de la que volem estar revestits per poder fer el camí de la vida que Déu ens ha posat a les mans i fer-la de la manera que Déu vol que hi sigui. De manera que, germans, jo us animo a que puguem fer una pregària i també amb el preludi musical que puguem atresorar allò que hem sentit i fet aquest matí en el nostre cor. Senyor i Pare nostre, només volem adreçar-nos a Tu des del convenciment de que ens escoltes, sabent que ens podem també dirigir amb les paraules i amb la sinceritat del cor, però sabem també, Senyor, que en el nostre camí reconeixem que no sabem viure sols, que necessitem, Senyor, de la Teva companyia i necessitem també créixer al Teu costat. Ajuda'ns a estar a prop Teu, Senyor. Ajuda'ns a créixer i també a no renunciar, Senyor, a la joia que ens reconeix com a persones privilegiades i persones també que tenen una funció i una crida de la teva part. Beneix l'Església, les nostres famílies i en aquesta hora, Senyor, posem davant de Tu d'una manera especial a la nostra germana Magda i a tota la seva família.
En el nom del preciós Jesús preguem. Amén.